Molt bona nit. Com cada 1 de gener, Canal s'inicia el tradicional ritual de plantar la foguera. Fou a primera hora de la vesprada quan festers, amics i familiars alçaren el primer tronc de forma totalment manual i des d'un angle diferent i baix l'atenta mirada de multitud de veïns. Aquesta és avui la nostra notícia destacada del dia, que en un moment ampliem, però ara, com sempre, repassem els nostres titulars. Com cada 1 de gener, Canals planta el primer pi de la foguera monumental. La Font de la Figuera celebra l'edició 48 de la tradicional carrera de calçotets en la nit de Cap d'Any, mentre la xica ja espera l'arribada dels Reis Mags d'Orient. Les nanocampanades de la Llosa de Ranes omplin la plaça Major de menuts que acomiaden l'any amb activitats infantils. Xàtiva recupera la tradició de la visita de l'home dels nassos l'últim dia de l'any. Com els comentàvem a l'inici del nostre informatiu, ara sí, amb la tradicional planta del primer pi, Canals comença el compte enrere per a l'inici de les seues festes patronals. Un eix central al voltant del qual es munta la foguera més gran del món, que es cremarà el 16 de gener a les 9 de la nit. L'1 de gener, Canals no descansa, sinó que dona la benvinguda al 2024 amb la planta del primer pi de la foguera de Sant Antoni. És el començament del compte enrere fins a les festes patronals. Tot un ritual sempre emotiu i molt participatiu, on Sisa ja es col·loca en posició vertical el tronc eix al voltant del qual s'articula la foguera. I enguany s'ha exigit molt d'esforç als muntadors per una particularitat, ja que s'ha alçat de forma diferent. Després de la nit de Cap d'Any, amb més ganes, més cansats o menys cansats, vinguem i plantem el primer pi, que a partir d'ara ja es munta horts, és a dir, que fins al dia 13-14 a muntar-la i a vestir-la. És molta feina, clar. Insuperable, la veritat que insuperable. Ahir m'ho van llitar tard, però clar, si hem estat a l'hora que toco per prendre el pi. M'ho ha costat un poquet, perquè era de dimensions un poc exagerades, després es pot arreglar. Però la veritat que molt orgullós i orgullosos d'haver pogut alçar-lo d'una forma diferent de com es feia tots els altres anys, en un àngul diferent. Aquesta novetat va ser tot per unes lones de l'any passat, uns camions, no podíem fer fotos, la veritat que va ser un desastre. I no volíem per ninguna d'aquelles maneres que un any fora aixina. L'Ajuntament de Canals ha col·laborat molt, perquè si fiqueu-hi una estructura molt ben feta, que això té el seu cost, claro. I això va a càrrec bueno, del poble, de l'Ajuntament, que és del poble. El perillós del pi és que tira enrere i no n'hi ha cap subjecció. I m'ho va dir que sí, que podíem enganxar, perquè l'any passat va ser el sant no veia la foguera. I en guany pareix que la cosa estigui millorant, pareix. A primera hora de la vesprada, la música de Dolçaina i Tabal anuncia l'arribada de la colla festera amb el seu brussó i mocador al coll tradicional. Una vegada a la plaça Major, festers i familiars prenen posicions al llarg del pi i el van apropant al forat fet a la plaça. Les cordes s'estensen i les forques aniran lliscant-se pel tronc conforme avancen les estirades. A poc a poc, el tronc busca la verticalitat i només queda una última empenta. El pi ja està dins i només falta adreçar-lo. Un esforç titànic que arranca els aplaudiments dels presents i l'orgull dels festers i autoritats. Feia molts anys que esperàvem aquest moment. Bueno, al final és
el tren de eixida de les festes, encara que ja, bueno, el dia de la Soca ja va començar un poc això, però bueno, ara ja sí que no n'hi ha volta enrere, i bueno, ja vegeu, un pi monumental, i a partir d'ahí esperem muntar una bona foguera per a tot el poble. El dia 1 és quan notes que realment s'apropa la festa, portem tot l'any esperant-la, i realment és un superbon inici de l'any, perquè és començar ja tot, i superemotiu, i veure a tot el poble, ja que la foguera ja va agafant un poc de forma, que és l'inici, ja molt emotiu. Jo tinc moltes emocions juntes, perquè sempre veia molt lluny d'este moment. Jo sé que vaig a ser festera de Gràcia des de fa 6 anys, quasi, i pareixia que m'hi plegaria, i veure que ja està plegant, pues, disfrutar tots aquests moments i molts nervis i moltes emocions en les meves amigues. És emocionant, la veritat, i més ara, des de que com a regidor heu vist també des d'una altra perspectiva, no sols com a ciutadà de Canals, i és una cosa molt impactant, emociona molt també veure com tota la gent és fester, les festeres se volquen per a, ja pugueu veure, començar a aquesta festa, aquest muntatge del nostre monument, perquè li tinguem tanta devoció com al nostre sant. És un dia pràcticament el més important, ja han portat a 3 setmanes que s'han fet proclamacions i s'han fet algunes coses, però és que avui sí que ja és l'inici de les festes de Sant Antoni Abad del 2024. Només n'hi ha que veure la gent que ha vingut, és un fervor, això és una cosa molt gran. Una planta del primer pi al que li segueix en més tradicions que cada any fan especial l'1 de gener a Canals. I després es reparteixen pastes i mistela, que és el tradicional en Canals, i després és molta tradició anar a veure els escaparates on s'exposen les fotos de les festeres, és a de les corts majors infantils, que la gent sempre de camí a casa o de camí a l'avenida a fer-se alguna cosa passen per ahí i veus estratges i es comentes, perquè és el primer dia que se veuen estratges de les festeres. L'eix ja llueix enmig en la plaça, però el laboriós i espectacular treball de confecció té lloc els dies successius fins que es dona forma a la foguera natural més gran del món, perfectament treballada i vestida, que s'encendrà el primer dia de festes de Sant Antoni, el 16 de gener, com acte d'ofrena al patró. Sobretot una festa molt intensa. La gent que és del poble o els visitants que han estat en darreres ocasions en les festes saben que són 3 dies molt, molt intensos, que no n'hi ha descans. I al final, bueno, pues lo que comentava, no? És a dir, sense separar, tots els dies, cada dia té el seu. I bueno, convidar des d'ací a tota la gent, visitants, forasters i gent del poble que participin en la festa, perquè al final és una festa que sense la participació del poble i de la gent no seria igual. Molta il·lusió, sobretot amb molta responsabilitat, i esperar complir les expectatives de tota la gent, intentarem fer-ho bé, i bueno, sobretot disfrutar-lo, perquè això és una vegada en la vida. I aquesta és una invitació real perquè el poble de Canals obri de bat a bat les seues portes, perquè tothom puga gaudir de les seues festes patronals. Baix el crit de no fa fred, la Font de la Figuera inicia l'any amb la tradicional carrera de calçotets, protagonitzada per homes que li peguen diverses voltes a la plaça Major. Aquest acte tan peculiar es va encetar com una broma i acaba de complir 48 edicions. Just després de sonar les 12 campanades, abraçades, besos i focs artificials donaven la benvinguda al 2024 a la Font de la Figuera, que un any més es prepararia per a celebrar l'edició número 48 de la tradicional carrera de calçotets. La cursa consisteix en pegar-li dos voltes a la plaça en un recorregut de 2 quilòmetres que aprofita per a exhibir-se en calçotets i disfressar-se per a encetar el nou any amb humor en una activitat en la que participa molts veïns del poble, però també altres vinguts des d'altres punts. Mon pare és d'ací, la meva àvia és d'ací, la meva família és d'ací, i este any he decidit vindre, així, amb els meus nebots. No saben ni la distància, ni l'equipatge, no saben res. Malgrat tot, com veuen, alguns s'animen i altres gaudeixen de la cursa com a espectadors. A mi sí, molts anys. El que passa és que el tipus ja no tinguem el mateix tipus. Ara ja deixen els nostres fills. No estar en forma no és excusa, perquè així els participants corren sense complexes i sense fred. No fa fred! No fa fred! No fa fred! I és que cal ser de la Font de la Figuera per a entendre tan arrelada tradició en una de les nits més fredes de l'any. La
Mentre a la localitat s'han esdevingut altres activitats programades per als més menuts, com l'arribada de l'emissari reial el divendres 29 de desembre. Lo tradicional és que des de la plaça es comença des del Belén d'Àngel Ros fins a la iglesia, en el que han acompanyat el paje se senta i l'emissari real pues, arreplega les cartes de xiquets i xiquetes per ara traslladar-les a les seues majestats per a que el pròxim dia 6 facin el tradicional repart on fan la figuera a totes les xiquetes i xiquets. Han vingut a Font la Figuera, al primer poble, a replegar les cartes dels xiquets, que un guany mos han dit que s'han portat molt bé. Així que sols queda esperar la nit més màgica de l'any, la del 5 de gener. Aquesta nit l'esperem en alegria i esperem que els xiquets mos deixen alguna cosa per menjar, perquè aquesta nit serà dura. I és que a la Font de la Figuera la entrega de regals és molt especial. La Festa de Reis, la veritat que es viu prou intensament per la particularitat que té el reparto de les seues majestats, perquè van cara per casa, xiqueta a xiquet i xiqueta a xiqueta, repartint tots els regals que han demanat prèviament, i bueno, els xiquets ara esperen molta il·lusió el dia 6, és un dia pas xiquets, de molta alegria, on ho viuen molt, estan molt feliços, i després poden disfrutar de tots els regals que s'han dut els seus reis. Melcior, Gaspar i Baltasar ja treballen preparant el seu pròxim viatge per a que tots els somnis i il·lusions es complisquen un any més. I també a la Llosa de Ranes i també per als més menuts, la nit de Cap d'Any s'avançava un dia amb la celebració de les nanocampanades. Així, durant tot el matí, la plaça Major es va omplir d'activitats com tallers, canó de neu o espectacles de màgia. La festa de Cap d'Any es va avançar un dia a la Llosa de Ranes, que el dissabte 30 de desembre celebrava unes campanades anticipades per als més menuts de casa, les nanocampanades. És una idea que teníem, estàvem quallant des de fa uns mesos i ens agradaria pues, acomiadar l'any 23 en els xiquets i celebrar el nou any també en ells, per a que tinguin una festa més en el nostre poble. Des de les 10 del matí estan fent tallers els xiquets i després també tenen un fotocall per emportar-se un record de la festeta. Agrair pues, aquestes noves idees que s'aporten des de l'Ajuntament i en aquest cas pues, mos ha posat avui un matí per a gaudir la gent més menuda de lo que és un final d'any, perquè vulguis o no és el mateix ser una persona gran, que ja pues, tinguem més obertura a lo que és la diversió, pues, bueno, adaptar-ho a lo que són els xiquets un dia així és novedós per a si per al poble i crec que avui van a disfrutar moltíssim. Les campanades infantils es van viure amb molta emoció i màgia i humor de la mà del mag Carlos Barfi, que va amenitzar l'activitat amb un divertit show per a tots els públics. Per si acaso algú no me coneix, el meu nom és Carlos Barfi i sóc de l'Olleria. El meu bisabuelo era mago, m'abuelo mago, mon pare mago i a mi tampoc m'agradava treballar. Algo tenia que fer, xica. Ja sí estem. Els magos tinguem la feina dels polítics, enganyar i cobrar. Les activitats programades per l'Ajuntament de la Llosa de Ranes han estat tot un èxit de participació durant les festes de Nadal. Posar en la Llosa més activitats des que hi havia s'agraeix pues, molt perquè hi ha gent que preferís no menejar-se del poble o combinar, anar a Xàtiva i participar també d'ací perquè la gent mos arreglen les agendes i arribem a tot. I se viu, la veritat és que molt a gust i la gent ho agraeix. De fet, ens mostra aquesta gratitud per l'esforç que fem de posar una programació més extensa. Una programació que posarà el punt i final amb la tradicional cavalcada de Ses Majestats, els Reis Mags d'Orient, que visitaran la localitat la nit del proper 5 de gener. I el 31 de desembre és el dia en què ix al carrer l'home dels nassos, un personatge fantàstic de la cultura popular que s'ha recuperat a Xàtiva gràcies a l'Ajuntament i a Teatre de la Lluna. Pel matí va visitar el Belén Monumental. L'home dels nassos té tants nassos com dies li queden a l'any. Amb aquesta frase, les mares i pares d'alguns pobles valencians enviaven la xicalla al carrer a buscar l'home fantàstic als carrers i a les places. Un personatge de la nostra cultura popular que a Xàtiva ha reviscolat enguany i que ha tingut el seu propi acte de Nadal el dia que toca el 31 de desembre. Així, el Belém de l'Albereda va rebre la seva visita
visita com a activitat d'animació per a tots els públics a càrrec de Teatre de la Lluna. Una visita que té gat amagat perquè l'home dels nassos només és l'últim dia de l'any i, per tant, ja ha perdut tots els nassos i només en conserva un. L'home dels nassos és un personatge de història que el que conta és que l'home dels nassos, per mentirós i embolicador, és castigat en que li creixen tants nassos a la cara com dies de l'any. I el que no saben els xiquets és que li comentem que l'últim dia de l'any l'home dels nassos surt del seu amagatall, que alguns diuen que si és una cova, altres diuen que si és la soca d'un arbre. La qüestió és que l'home dels nassos sí, amb el seu barret, a olorar les mentires que els xiquets i les xiquetes han pogut dir tot l'any. O alguns diuen que el que vol l'home dels nassos és anar a l'Ajuntament per entregar les claus de l'any nou. La qüestió és que molts xiquets no cauen que a l'home dels nassos li van caient un nas cada dia que va passant. La qüestió és que aplega l'últim dia i l'home dels nassos solament té un nas ben gran, però solament tu. I els xiquets esperen a que aparega un home amb molts nassos. I quan ja aparega l'home dels nassos, repartirem uns nassos de pallasso i intentarem fer l'event divertit i que els xiquets passen un bon matí. I així Xàtiva va recuperar una tradició per fer encara més especial l'últim dia de l'any. Demà pugen els termòmetres i predominarà l'alternança de sol i núvols. Les mínimes es queden en 12 i 13 graus i les màximes 23 per a Xàtiva i 21 per a Ontinyent i Énguera. I aquesta jornada serà també molt agradable a les comarques costaneres. Gandia registrarà 15 de mínima i 22 de màxima i Dénia 14 i 21 graus. En l'apartat de col·laboracions dels nostres espectadors, les tonalitats ataronjades prevalen en l'amanèixer d'avui des de l'Olleria, com ha captat Mari Nieves Sánchez, autora també de l'Halo Lunar, pres en la primera fotografia de l'any. De Josep Gandia tenem els cels coberts al matí del dia 1 des de Fontanars dels Alforins. I ja saben que si volen col·laborar en aquesta secció només han d'enviar les seues instantànies del dia al correu info@comarcal.tv. I també ja saben que per estar sempre informats han de visitar la nostra pàgina web comarcal.tv. I així, com sempre, acomiadem aquest informatiu. És tot, ens veiem en properes edicions.